Perquè a Barcelona van tirar moltes bombes, eh? Jo reconec que aquí van tirar tantes bombes com al nord, quasi bé a Barcelona, eh? Jo me'n recordo una vegada que varen ensopegar la camsa d'Hospitalet i estàvem al terrat d'aquella torre mirant-s'ho com es bombardejaven i varen enganxar tota la camsa i va ser terrible allò, eh? Semblava un infern, això. Sant Feliu de Guíxols solien venir uns Junkers alemans, els avions, que només amb la fressa dels motors ja sabíem que eren aquests, perquè feia una espècie de rum, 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 una cosa aixordadora, i deixaven anar unes quantes bombes i fotien al camp. I un dia estàvem passejant i veiem a darrere de la paret del moll de Sant Feliu de Guíxols, del port, un barco que semblava que sortia de la paret, gira de cul, de proa endintre, va començar a fotre canyonassos al Canàries, amagant-se corrents. I llavors anàvem, érem una colla que quan hi havia algun bombardeig o això, anàvem allà on ens semblava que havien caigut les bombes a collir ferits. Sí, sí, encara que érem joves, però en aquella edat tot anava bé, saps? I sí que un dia vaig arribar a casa ple de sang, no meva, dels altres, i la mestressa jo pensava que es moriria. Quan me va veure, pensava que era jo el ferit, saps? Jo hi era, estava sentada allà al parc amb la nena, i va fer una explosió molt grossa, mai una, dues o tres, eh? I mira, no ens va tocar, però vam quedar ben abrigades de pols i de fum i tot això, i amb un d'allò de morts per allà a terra, que encara que no hi penso, quan ho ensenya per la televisió encara em fa plorar, eh? I llavors passaven amb un camió i anaven recollint els morts i els anaven tirant a damunt del camió. A Barcelona, llavors va venir l'etapa més cruenta, que va ser la dels bombardejos. Això és una bestiesa tan gran. Perquè, esclar, allà es tiraven les bombes que tiraven, aquells avions que venien de 3 en 3, que llavors senties els motors dels avions i llavors tocaven les sirenes, que també, déu-n'hi-do. I llavors senties les bombes, senties com xiulaven i caien, i caien una manera indiscriminada, perquè encara que haguessin volgut, en aquella època, no tenien punteria els... No hi havia mitjans per dirigir una bomba concretament en una casa, en una fàbrica. I queien allà on queien. Clar, si queien de nits, nosaltres no ho veiem. Perquè ens ficàvem el que en dèiem al refugi, que Déu nos en guard que hagués caigut una bomba. A Barcelona em van fer anar al refugi en una fàbrica. I jo, com que sabia que el cotó encara crema més que quan s'agafa amb el cotó... Quan vaig anar allà, amb bales de cotó i tot de cotó, dic, mare meva, això és un refugi. Dic, però si aquí us mateu tots, si us en tiren una. Dic, on va, si el cotó agafa tant. Llavors sí, es va anar fent refugis, eh? Però al principi no sabíem pas on anàvem, pobra gent. Jo, al veure'n allà a la fàbrica, vaig agafar por. Allà sí que hi vaig agafar, més que l'habitació que estava allà dormint. La primera vegada que vam bombardejar a Barcelona va ser per mar. Va ser per obusos. Nosaltres, devia ser a l'estiu, perquè nosaltres estàvem al terrat. I al terrat de la casa. I jo vaig dir, com que ja ens havíem preparat, de què bombardejarien, ja no hi havia llums, les bombetes eren blaves, en els vidres ja hi teníem les gomes, que jo recordo que aquelles tires jo les vaig posar d'una manera artística, perquè, allò que passa... I jo estava allà al terrat i vaig dir, avui no vindran pas a bombardejar perquè hi havia clar de lluna. Bé, jo què sabíem? I pum, vam sentir com passaven els obusos per sobre. Que els meus bombardejos de Barcelona, jo hi era, aquí. Aquell dia que vam bombardejar al migdia o a la tarda, aquests bombardejos tan violents que hi van a Barcelona, jo era el carrer Tallers aquell dia, que vaig passar una por. Uf! I no va passar res. Bueno, en fi, no em va passar res.
El primer bombardeig que hi va haver a Barcelona va ser el mes de febrer o març de l'any 37, que van disparar, deien el Canàries, però no era, això deien el Canàries, eh? Però inclús la premsa del governamental deia el Canàries, però ja sabien que no era el Canàries, que era un creuer italià, que per cert el van enfonsar els aliats, i el dia que el van enfonsar jo em vaig veure xampany, eh? El príncep Eugeni. Perquè tota la munició que va tirar, tot el portava la fabricació italiana. El que passa és que el govern, per donar la sensació, el govern de la República, de que estàvem en guerra amb Itàlia i que els ajudaven, el Canàries, deien. I sé que estàvem allà a la taula comentant no sé què, i tot plegat un xiulet per ser com l'esparrec d'un llençol, i jo, com un llençol quan s'esqueixa, ens ha de dir, què és allò? I llavors vam saber que era el bombardeig naval, el primer. Ara, llavors ja van venir els de la missió. Clar, com veus, aquelles cases escorxades, ja havia marxat de moment només la pols, llavors veus allò, a terra, oi, morts, ferits, oi, i en aquells pisos qui hi vivia? D'una banda o de l'altra, o barrejats, vol dir que aquelles bombes mataven gent que inclús podien ser addictes als seus. Però allò es feia per espantar. Si jo et digués quin va ser el primer bombardeig d'avió que vaig veure, jo no me'n recordo, perquè ja vaig veure en tants, i, bueno, i trobàvem tants, perquè si vols que te l'expliqui dels que jo vaig viure, l'un era el cine Valquíria. Quan pitava l'alarma, el cine parava, naturalment traien la força, i, bueno, i ningú es movia, el refugi, no, hi anava gent, però no gaire, eh? I sí, bum, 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 bum. Vaig sortir de la Valquíria per enfilar a Ronda Sant Antoni amunt per anar cap a la Diputació. I molts peus vaig trobar una cosa que em feia nosa. Vaig començar a portar-me i em va semblar que era una cosa tova, una cosa humana. I quan vaig arribar a casa a la Diputació, que portes les sabates, portava totes les sabates ensangrentades. No sang meves, sinó del mort que havia passat. Hasta feien gúnia. Nosaltres, perquè érem joves i no érem capaços de fer, però els que ho feien, feien gúnia perquè era una feina anar traient runa i entremig persones mortes i ferides, ambulàncies, els de la Creu Roja eren els que actuaven, oi, més que tot. I allò era molt desagradable i francament, jo els admirava molt, aquella gent que feien aquella feina, perquè jo no m'ho havia vist en cor, potser per la joventut, però potser de gran tampoc, eh? Però naturalment, mira, es havia de resoldre. Llavors, al carrer del Carme, una casa aterrada al davant, i allà no marxaven, allà no sortien. I, esclar, sento petant, llavors els antiaris d'allà del Carmelo, petant, i van venir, diu, Carme, diu, quan em van veure desperta, diu, no marxem nosaltres, dic, jo tampoc no surto mai. Dic, la meva mare surt esverada, dic, jo entro a casa, dic, sense més, dic, em poso a dinar, igual com sempre. I llavors va dir, diu, nosaltres, diu, no sortim, diu, perquè si surts, diu, de vegades també te'n pot caure una, diu, i quedar-te com moltes ja s'han hagut de quedar. Sí. I allà, cada vegada, els bombardejos es van anar incrementant. Fins que va arribar pel març del 38, que cada dues hores van venir a bombardejar un parell de dies. Era ben bé ganes de desmoralitzar la gent, oi? Em sembla que era el dia 17, pel març, doncs que ja ens havien anat bombardejant cada dues hores, i a les dues de la tarda, que jo estava a la quadra de les contínues de la fàbrica, i tot plegat vam sentir un estruendo fabulós que a mi em va donar la sensació que la quadra de contínues, les parets, s'eixamplaven i tornaven a posar-ho. I quan vam sortir al pati, hi havia un tros de metralla així. I això va ser d'aquella bomba del carrer Balmes, Gran Via, a tocar el Coliseu, que no sé què diuen encara, ara no se sap si va anar a caure amb un camió que estava ple de trilita o no sé què és. La qüestió és que ens va esbotzar les portes, els vidres, tot.
Jo vaig pujar dalt al pis i la tieta ens va dir val més que us aneu a Torelló, perquè allò ens va deixar desmoralitzats. Hi va haver una aurora boreal i deien la gent que era preciosa. Darrere el cementiri era una cosa vermella, tan preciosa, i nosaltres ens l'estàvem mirant des de la finestra. I deien la gent que s'encenia a Barcelona, que tot Barcelona encès. Era aquells dies que ja la guerra semblava que ja es tenia d'acabar, saps que els uns ja marxaven per aquí, els altres marxaven per allà, i que es va desbordar d'aquella manera. I, o sigui, perquè llavors encara van bombardejar, més tard. Jo no sé si els altres pastos em van fer, però a casa hi havia un marge molt alt. El meu pare diu, vindran a fer un refugi. I hi havia, no sé si hi havia 5 o 6 esgraons. Ho van enfundir i ja dic, sí, quan sentíem els avions cap al refugi, suposant que no fóssim poble avall o segon, Allà darrere casa van fer un refugi, però era una sanja i tothom anava allà i la meva mare deia, deu-me un guarden allà, i ens quedàvem a casa. Can Codina, queda ben tancat ara. Però allà hi havia un hort molt gran, que era dels del costat de casa, aquí hi havia molts avellaners, i allà van fer aquesta sanja. Però havien fet un refugi, és que saltant-hi la canalla sobre me'n van ensorrar un. Sí. Havíem de baixar bastantes escales, érem al fons, encara hi és aquesta casa, és la que no l'han tirada a terra, a Can Pradell, em deien. Can Pradell, i encara existeix. I mira que hi havia uns sòtanos grandiosos. Ja hi cabíem tot el carrer Balmes. Tampoc el carrer Balmes era el que és ara, perquè al carrer Balmes s'acabava la torre de Can Casas coberta. Llavors, quan tocaven les sirenes, poques vegades, ens anàvem a baix, als baixos de la casa, i deien, doncs, a la caixa d'escala, que era el lloc, allà, allà més segur, que si nosaltres havíem fet un pel nostre compte, allà a Can Tresserra, en el pati, els nanos, també havíem de fer el refugi, però no crec que hi anéssim mai. I el meu pare em va fer un bastó per posar-me'l a la boca, perquè deien que l'estruendo de les bombes et podien partir la llengua o fer-te mal a la llengua. I portàvem tots un bastó. Sé que el meu pare me'n va fer un de ben fet i maco. Compte, que pobre home devia pensar almenys que fem goig. Ah, deien que si posaves el coller a la boca, les dents no es podien petar. I en canvi diu que l'estruendo, que perillava. No entenc per què es havia de posar una coller a la boca. Els nacionals van entrar el dia 4 i vàrem bombardejar un parell de dies abans, em sembla. Sé que érem a casa, i sentia els avions, perquè això sí que recordo, els avions, i que amb els antiaeris doncs, els miraven d'anar doncs, atacant i es veia una corona, diríem, de fum al voltant dels avions. I com que aquest meu germà segon havia estat a Barcelona i aquest sí que havia... Es havia trobat amb bombardejos seriosos, per això llavors va venir tot allò. Amagueu-vos, no us quedeu aquí al terrat, no us quedeu aquí al terrat. Jo recordo això. Només em recordo d'una vegada que jo sortia de l'escola i surt un avió i jo em va fer por. I hi havia en Plàcido, el senyor Plàcido, que eren veïns, i em va dir, no corris, no, que no et faran pas mal, no et faran pas res. Em recordo d'això. I em vaig parar de córrer perquè em va dir que no em farien pas res. Em vaig parar. Érem allà a casa i la mare diu, se senten avions. I sortim allà amb un coco que hi havia i diu, guaita, un, dos, tres, i en aquesta es fa... Ens tirem penta, i érem jo i un altre, i diu, posem-nos aquí en aquesta paret, i ens vam posar en una paret que deien que la mitgera, i rum, ja vam sentir. La mare diu, ai, verge santa, ara ho aterraran tot. Però només em van tirar així. Jo estava mirant a la porció els avions, i vaig veure com caien les bombes. I una va anar a parar ben bé davant de Can Batabosc, que quan jo em vaig casar encara hi havia el forat.
que ara allà hi havia una esplanada, doncs que ara encara hi havia el forat. Can Vidal, o sigui, va ser allà on va caure la bomba, perquè la bomba va ser una mica Can Gipana, que deien, i llavors va baixar així un altre aquí sota, diguéssim, de, que era això que hi ha la Pantera Rosa, tot això. Sí, sí, va fer un estruendo bastant fort, eh? Però només va ser un cop, eh? O sigui, que quan hi va haver el bombardeig, jo era sola a casa. I com que sabia que d'altres llocs i se'n parlava i de tot, deien, si mai ve bombardeig, el primer que heu de fer és posar-vos un llapis a la boca, travessat a la boca, perquè no exploti, no sé què havia de passar, si no te l'hi posaves. I sé que, ai, jo em vaig arrodillar allà al menjador amb el llapis a la boca i pregant que no passés res a la meva mare i al meu germà. I per cert, que com han de ser les coses, eh? Jo sempre deia, jo no tinc pas por. Si ve un bombardeig, m'aniré a amagar a la cova del bitxo. A Can Basses hi havia, amb un marge, hi havia un forat molt gros, una cova. I allà els pagesos que portaven les hortes hi amagaven les eines. I esclar, era un lloc per poder-te ficar. Jo deia, em ficaré a la cova del bitxo. Doncs, quina cosa, la meva mare i els meus dos germans es varen salvar perquè al moment del bombardeig passaven per allà i es van refugiar a la cova del bitxo. Quina cosa, eh? Com predestinacions, eh? I quan varen sortir, allà davant, allà, en aquells camps, hi havia vaques mortes, tallades del bombardeig. L'altra bomba va caure a l'estació davant de Can Gipana, davant de Can Gipana. I va matar a una senyora, era tia de la nòvia del meu germà. Ara que va caure Can Gipana, sí, va caure enmig de la carretera. Va haver un forat enmig de la carretera, un forat, i a l'expansió, el Can Gipana va quedar tot trepat a l'esperat. I aquesta senyora, ella i d'altres, estaven prenent la fresca allà fora al carrer i la va matar. No sé on vaig llegir que deien que aquí a Torelló no havien... o no havien bombardejat, em sembla que deia que no havien bombardejat, no sé, fa, això que ara s'ha anat publicant de la memòria històrica, i sí, sí, van bombardejar i van matar una dona de l'estació. L'única víctima que hi va haver-hi aquí a Torelló va ser la meva besàvia, Maria Llorà Masó. Ella vivia, doncs, al carrer Rafael Casanova, d'aquí a Torelló, i li va semblar, doncs, de sortir. Es havia avisat, havien donat el toc d'alerta, però ella, no sé pel motiu, era fora al carrer en aquell moment. Va caure una bomba o dues en allà, el qual va explotar. La va ferir molt greu, que li va causar la seva mort i es va morir el dia 3 de l'endemà mateix de bombardeig. Segons el meu avi, li brollava la sang horrorosa, vull dir que feia, doncs, molta cosa a veure-ho. Sembla que expliqui un cuento, eh? Però és que sembla mentida que els homes puguin ser protagonistes d'aquestes coses, oi?